Situar que la contractació el 2008 i especialment a l'últim trimestre entenem que ha entrat en una situació molt complexa i que estem, per tant, en una situació de contractació que entra directament en caiguda lliure. Perquè si la comparem amb el trimestre anterior, cau més de 100.000 contractes. Si aquesta dada la comparem amb el quart trimestre del 2007, cau en 180.000 contractes i acaba fent que el conjunt de l'any sigui un desastre. És a dir, la contractació del 2008 ha entrat en una situació que és a partir del mes d'octubre, entrem en aquesta caiguda lliure que diem, que s'ha focalitzat principalment en el sector de la construcció i en el sector de la indústria, en què ambdós sectors han perdut prop del 40% de la contractació en aquest darrer trimestre, però no és menys menor que el sector serveis també ha tingut un 20 i escaig també de reducció de contractació. Tenim una situació d'EROs que, evidentment, més a més es va confirmant la tendència negativa. Les dades del Departament de Treball, que estan tancades fins al novembre, situaven, em sembla, aproximadament que havia afectat a unes 8.000 persones. La previsió que tenim nosaltres a mesos entrats del mes de desembre és que aquesta xifra s'incrementarà, pot superar o supera les 15.000 persones afectades i la tendència que portem d'aquest mes de gener és la mateixa. Si no hi ha una resposta real i immediata per part de les administracions generant confiança en el mercat de treball, podem passar de l'estadi que estem ara de recessió econòmica a com a mínim un estat d'ànim que està al mercat de treball que està prop de la depressió. Si no s'actua de manera decidida, podem entrar en aquesta situació. EROs temporals que es convertiran en acomiadaments, increment de l'atur d'acord amb les previsions que ens està situant el govern espanyol o la Unió Europea. Nosaltres no veiem cap tipus d'indicador ni de percepció de que la cosa pugui anar a millor, i ho voldríem. La nostra voluntat no és de, situant aquestes dades i situant els perills, de crear un alarmisme innecessari. Nosaltres situem la dada perquè creiem que encara som a temps de fer respostes. Creiem que encara és hora que l'administració faci polítiques concretes per solventar el problema de la liquiditat. Portem un discurs de disc ratllat des de fa aproximadament mig any demanant liquiditat a les empreses. Algú l'ha vista? Algú la coneix, la liquiditat? Algun lloc ha arribat? No. Per tant, evidentment, comencem a estar entre cansats i molt cansats de que ens facin plans per quan acabem la crisi, de competitivitat, de model d'empresa perfecte i ideal, construint aquest país d'enginyers, i mentrestant estan oblidant els treballadors i les treballadores. És fonamental que sigui retroactiu, perquè és que si no ho acabarà fent no sé quan, no? És a dir, que ara podem situar que en l'escenari millor això es pogués aprovar en un Consell de Ministres del mes de febrer, en l'escenari millor, però si no està elaborat, si no hi ha esborranys clars de com es farà, i hi haurà discussió perquè hi haurà enganxades, i nosaltres, si volen fer que ho facin, però dintre del diàleg social nosaltres no acceptarem que no sigui retroactiu. Perquè, esclar, els milers de persones que tenim de l'octubre, novembre i desembre, què?